just unbelievable. Side, and then right here, the missed tackle, the strength he shows, and he gets all the way to the corner. It's Williams inside the five. Williams carries defenders into the end zone. To the 10, he hurdles to the 5-yard line, to the 2, to the 1, touchdown Florida State, in trouble, and he goes down, loose ball, and he ends out, Hutchinson there, touchdown Wolverine! College Assault. Hola a tots i totes, benvinguts a un altre programa de College de SAC, programa número 52. Com podeu veure, avui no és dimarts, avui és dijous, no són les 8 tampoc, són les 7, però bé, com ja us vam comentar, doncs dimarts no va poder ser, hi havia problemes per el Xavi per estar en el programa, cosa que avui ha tornat a passar, sembla ser que té problemes elèctrics. Us vam dir avui a les 8. A la persona que us parla, sembla ser que l'edat l'està afectant ja i no recorda els compromisos que té, amb la qual cosa doncs, hem hagut d'avançar-lo una horeta. I, com sempre, tenim aquí a l'Albert. Què tal, Albert? Pues bé, bé, aquí amb ganes ja de parlar una miqueta d'això que es diu Transfer Portal, del que és el dia que firma el jugador Freshman i, sobretot, d'aquestes semifinals que viurem el dia 31. Per nosaltres serà a les 10 de la nit, el 31, la primera semifinal, la segona de matinada, a les 2, la següent. Vull dir, la gent que no tingui res a fer per fi d'any, que és difícil, tindrà dos partits brutals. Bé, també si tens un sopar a casa i acabes d'hora, pots veure el de les 2. Si no, si sopes a casa i te'n vas després de les campanades, pots veure el de les 10. No hi ha problema. I també tenim aquí l'Arnau, que avui, com que el Xavi no ha pogut venir, ens ha dit ja us dono jo un cop de mà i almenys no sereu dos. Què tal, Arnau? Com estàs? Tot bé, tot bé. Tot bé, perfecte. Perfecte. Doncs, bé, avui parlarem d'una mica de diverses coses. Com ha comentat abans l'Albert, tenim el Signing Day, tenim el Super Transfer Portal, s'han jugat ja algunes bowls, tot i que ara anem cap a les bowls potents, i bueno, ja s'han començat a jugar algunes amb noms importants. Però bé, no sé, per on voleu començar? Voleu començar pel Transfer Portal ja directament rajant? Voleu començar pel Signing Day? No sé, què voleu fer? Què fem ara? Són dos temes bastant de moda. El Transfer Portal, portem ja una setmana. Vam viure una primera setmana on van entrar molts entrenadors nous. Ara és on comencen a moure's tots els jugadors. Tant els de classe alta, diguem-ne, aquests top 10 per posició, com jugadors que fa molts anys ni pensaríem que es poguessin moure. Jo ara vaig estar mirant una miqueta al de North Carolina i a part de tenir, no sé si eren 10 o 12 tios que marxaven, han entrat 7 nous, vull dir, haurem d'estudiar. I si això ho multipliques per 131 equips, doncs impossible el dia a dia. Vam dir que van entrar l'any passat més de 3.000 jugadors en el Transfer Portal, el qual és una bogeria. I realment aquestes jornades han vist el que és un entrenador, és a dir, el que representa un entrenador dins d'un equip i la il·lusió que un entrenador porta doncs, en l'equip. I si aquest entrenador s'amona un altre equip, doncs, òbviament, arrossega amb ells jugadors, com és el cas, per exemple, de Deion Sanders, que s'ha anat de Jackson State, un equip de divisió 2, és, no? No, sí, és de CBS. És de CBS. De FBS. De FCS, sí. FCS. Ah, exacte. Perdó, volia dir FCS. Volia dir divisió 1A, perdó, sí.
I doncs resulta que, bé, òbviament, tenia dos fills seus jugant a la Universitat de Jackson State, aquests dos s'han mogut, però també s'han portat Travis Hunter, que va ser el freshman número 1, el recruit número 1 de l'any passat, que crec sí, que en vam parlar en el programa de que era estrany que el número 1 de tota la nació se n'hagués anat a un equip de FCS. Ja. Sí, mireu el rànquing del Transfer Portal, que és l'equip que més talent ha sumat. Colorado, l'equip de Deion Sanders, està al tercer. Mm-hmm. Vull dir que al final crec que han apostat per sumar per pagar una llunada segur a Sanders, però ell porta aquest foc mediàtic, aquest retorn de diners que al final algú que ara et pot sortir barat si vols a Colorado el mapa. Mm. Veurem què tal li va. Sí, sí. Bueno, a més, un entrenador de carisma. L'encarregat de futbol va dir que no els hi preocupaven els diners que li pogués costar de prime coach, no? O de coach prime, de Deion Sanders. Sí, va sortir l'altre dia que havien fet el màxim de ventes d'entrades per la temporada que ve, ja, o sigui, d'abonaments, coses així, i havia fet, vull dir, els hi ha sortit el negoci rodó. Ja tenen feina feta, no? I a més, Colorado està a la Pac-12, no? Sí, té la visibilitat en Pac-12. Sí, sí. I se'n van? Aquest 2023? O és el 2024 que marxa? No, és més endavant. Aquest 2024. Aquest any encara tindrem els equips de Los Angeles. Sí, aquest any és només Oregon i UCLA no. Que marxen, no? No, jo crec Oregon. Que aquest any perdona, no marxa ningú. USC. Jo crec que aquest any és el següent. Encara no marxen. No, a mi també em sona 2024, eh? 2024. Sí, per contracte televisiu i tal. Correcte, correcte. Crec que aquest any només veurem equips que entren a la Big 12. Mm-hmm. Però no veurem encara moviments a la Big 12. Després també ens van aclarir una mica totes les càbales que fèiem sobre la destinació de DJ Uiagalelei, el cubi de Clemson, que va entrar en el Transfer Portal, que estàvem dient que si la nostra càbala era que potser anava a UCLA, van sortir notícies de que potser anava a Hawaii pel fet de ser d'allà, i al final ha acabat a Oregon State. Això. Però a Hawaii... Bueno. Hawaii va sortir a les notícies de que, en el, de que sí, hi havia però... rumors de que pogués anar a Hawaii. Però és que... Sí, sí. No hi havia res confirmat per enlloc, òbviament. Però sí que era, era baixar molt el caché. Vull dir, Oregon State ja és una universitat que no dona tanta visibilitat, però com a mínim Pac-12... Aquest any ha fet molt bona campanya, vull dir, tindrà... Sí, Oregon State acostuma a tenir una bona defensa. Sí. Bueno, jo crec que pot donar sorpreses. Sí. Sempre li acostuma a posar difícil. A Hawaii es feia raro. És que era... Bueno, era més que res un rumor per origen i sí, sí. Suposo que va ser que van treure Hawaii per això, vull dir que no hi havia res confirmat per banda de ningú. I bueno, estarà, com comentàvem abans, menys d'una hora en cotxe de son germà, que ja veurem després, que bueno, ja ha signat per Oregon, però bueno, ja ho veurem després d'això. Sí. Hi ha altres noms, com, no sé si el vam dir la setmana passada, Kenneth Slovis, que ha anat a BYU, de Pittsburgh. De Pittsburgh ha marxat a BYU. Kobe Pace, de Clemson, el running back, que ha marxat a Virginia. Hi ha hagut moviments així de jugadors que tenien certa visibilitat o eren, diguem que eren 4 o 5 estrelles, que ja han confirmat el fet de quin equip aniran l'any que ve. Tony Grimes, de North Carolina, que va a Texas A&M. Un cornerback. Sí, i l'altre cornerback, Storm Duck, s'ha anat a Penn State. Mm-hmm. O sigui, moviments a tot arreu. Sí, sí. I un jugador que va jugar un dels partits d'ahir, o abans d'ahir, a Harman, que està a Wake Forest, sembla que se'n va a Notre Dame. No hi ha res encara signat. Però no, sembla... però seria... La idea és que seria... una bomba, perquè Notre Dame tindria
un QB amb 5 anys d'experiència, crec, ja. Sí, al final... No m'hi quedaria més d'un any, però... El pa marxa, eh? Sí, sí, s'ha anat a firmar per algun equip. Ho vaig veure, però... No, sí, no recordo. Però sí, sí que està fora. Amb la qual cosa, doncs, ho estic buscant aquí, aviam si el veig. Pain, ho vaig veure, eh? El Pain, sí, ha marxat a... Aquí és això. Arizona State. Arizona State. Sí. Sí, que bé. Sí, sí. Exacte. Bueno, a veure què tal una altra que va a la Pac-12. Exacte. I sortir del transfer portal, perquè és que no acabaríem mai, vull dir, ja ha començat a sortir noms, ja hi ha... Ja hi ha jugadors, com ja veieu, que han decidit on volen anar, sigui el motiu que sigui, i podríem passar al que és el signing day. Bàsicament, el signing day són els dies en els quals els jugadors... Aquest és un tema que li agrada a l'Arnau, perquè sé que li interessa. Els jugadors que acaben la seva etapa a l'institut i passen a universitat, doncs estem parlant moltes vegades de que hi ha prospects 5 estrelles, 4 estrelles, que... fan commits a universitats que volen anar i que després fan de commit i fan commit per un altre. Doncs aquests jugadors tenen diferents dies per signar amb aquestes universitats i ja estar doncs, compromesos amb aquestes universitats. I he estat investigant una mica perquè tampoc sabia exactament com funcionava el tema i sembla ser que tenen, podríem dir-ne, 3 tandes per signar per les universitats. Una primera, que és per divisió 1 només, que va del 21 al 23 de desembre, que anomenen Early Period, que és el que hi ha hagut ara. Després hi ha una segona tanda, que és per divisió 1 i divisió 2, que va del 21 de desembre al 15 de gener, o sigui, que comença en el mateix dia que l'Early Period, que és per al JUCO, li diuen Mid-Year Junior College, que és això per divisió 1 i divisió 2. I després hi ha el període, podríem dir-ne, normal o habitual, que és el regular period, que és per divisió 1 i divisió 2, que comença a l'1 de febrer i per divisió 1 acaba el 1 d'abril i per divisió 2 acaba a l'1 d'agost. Amb la qual cosa els jugadors tenen, doncs, bàsicament, el JUCO tenen un període només i la resta tenen aquest early period i després el regular period, que és el que crec que havíem sentit a parlar fins ara, que és doncs això, que l'1 de febrer ja la majoria signen, fan la presentació, ja pengen molts vídeos a YouTube perquè la gent vegi com està. I en aquest early signing period hi ha hagut forces moviments així interessants. Segurament el Xavi estarà molt content ja i molt tranquil pel fet de que un d'aquests moviments va ser l'Archie Manning, que és possiblement un dels recruits amb més visibilitat de... És el recruit. Sí, és el recruit de l'any. És el recruit de la dècada, que podem dir. Un tio que és un noi que és... no sé en català, sobrina. Nebot. De Peyton Manning i Eli Manning. Sí. I que son avi també havia sigut jugador. I el jugador... seu avi, Eli Manning, o sigui, és un noi que es mereix, no es mereix encara no, però que segur que tindrà tota la visibilitat del món per la família i tot el que té darrere. Sí, sí. Això segur que li obre la porta, però hem parlat també que l'exigència que tindrà... Sí, sí, la pressió que tindrà a sobre serà molt més gran que qualsevol 5 estrelles d'anys anteriors. Segur. Això seguríssim. El que estava mirant ara, i en aquest cas, Ewers encara no ha entrat al transfer portal. No. A veure si ens sorprèn. L'Arnau ja riu, aquí ha sigut una observació una mica mala llet, no? I crec que és fins al 5 de gener per entrar al transfer portal. Sí, em sembla que sí. Que és fins al 5 de gener. No recordo el dia, però hi ha un dia límit. Correcte. Jo estic segur que molts jugadors... És el gener segur.
molts jugadors que han entrat al transfer portal han entrat per passejar una miqueta, per veure què hi ha per fora, i molts tornaran a casa, segur. No sé. Llavors, sí. Doncs, a part d'aquest, també hi ha hagut un cas molt, molt curiós que vaig sentir l'altre dia, un jugador que es diu Peyton Bowe, que és un safety, 5 estrelles, que inicialment va fer un commit amb Notre Dame. Després es veu que va sortir una entrevista i li va dir que estava potser anant a Oregon, quan encara no havia fet el de commit amb Notre Dame, i al final ha acabat a Oklahoma. Vull dir, on ha fet un triple salt mortal, diguem-ne, i ha acabat doncs, entrant a Oklahoma a un tio que té una puntuació de 0.99-19. Vull dir que si l'Archie Manning té 0.99-99, aquest també és un dels sí, potents. Però jo crec que d'aquí, quan arriba el NFL, si arriba, molta gent també un cop li podrà tenir en compte tot això d'ara aquí, ara allà. Jo crec que aquesta part és complicada. Aquesta part de commit, la part de transfer portal, a vegades pot jugar també contra la teva. Molts cops, sí que evidentment si no estàs jugant moure't és lògic, però si estàs jugant i te'n vas a un altre equip pot generar algun dubte, eh? Jo crec que això d'aquests commits i de commits de quan ets un recruit d'institut no estaran tan vigilats o no es tindran tant en compte, però sí el fet de si fas diferents salts dins de la universitat, sobretot si jugues, pel fet de que no, a ningú li va tenir un jugador, crec jo, que va d'una banda a l'altra en funció de cap on bufi el vent, saps? Vull dir, per això el comentari abans d'Ewers, que ja ho ha fet una vegada, si ara ho fa una altra vegada serà la segona, vull dir, i jugadors que... No, però ara jo crec que ha canviat molt com s'ho miren. Ara ja... Al final és que rendeixi. Ewers, aquesta temporada passada, jo crec que ja li comença a pesar. O sigui, necessita... Si es queda a Texas és perquè jugarà. Perquè l'entrenador li ha dit, jugaràs. Potser, com jugaré l'ell. Potser sí que... Sí. Potser sí que amb el transfer portal, si es converteix en lo habitual, llavors entenc jo que sí que no hi haurà cap, diguem-ne, vigilància o clar, cap que... tenir en compte. Ara, perquè és el començament, ja estem tots emprenyats, suposo. Tu has posat el cas del Bowen. El Bowen, a 2-4-7, ho estava mirant ara, és 4 estrelles. Però és que el Dante Moore, que és 5 estrelles, tercer de la Nacional, tercer quarterback i, bueno, el primer de l'estat, però això, Michigan, Dante Moore s'havia compromès amb Oregon. Oregon, sí. I ara es va comprometre amb UCLA. Sí, sí. Vull dir que... Sí, sí, ja. Jo crec que això passa, bueno, passa més sovint. El que passa és que Dante Moore, per exemple, és un cas que és que no sé quan va ser, si al setembre o a l'octubre, que es va vull dir, que al final va ser molt just. A vegades ho fan més aviat. Perquè és que amb 16 anys ja els està impressionant, perquè es comprometin. Sí. Hi ha nens de 16 anys o fins i tot que acaben de complir 17 que ja estan compromesos. El que passa és que, clar, no poden signar fins sí, més sí, endavant. Sí. No, jo més que recomanava pel fet de que inicialment sonava per una, per entremig va sortir Oregon i després al final ha acabat Oklahoma per aquest moviment de tres o aquest sortir tres universitats, però sí, jugadors que fan commit per un i després fan de commit i van a un altre, sí, això és habitual. I no crec que ningú tingui en compte. L'estrany és que un faci un commit per una universitat i acabi signant amb aquesta. Al final serà això l'estrany. Però no, però sí no, que... bé, però... No, sí que no dir, crec. És que aquest any també compta molt, bueno, aquest any, ja l'any passat, però aquest any jo crec que amb l'experiència d'un any compta molt. Transfer Portal, és a dir, està pendent dels moviments del Transfer Portal fins l'últim moment i el Nil, que els drets d'imatge ara, o sigui, també influirà molt. Per, i tant. Perquè el número 2, i amb el Leaba, bueno, és un noi superespigat, és el número 2, és un quarterback, va a Tennessee. Que dius, Tennessee... I que no haurà estat l'única que li haurà ofert. Vull dir que... Però vaig llegir que era, no sé,
bueno, milions ja directament, Danil, aquest noi. Bueno, sí, a part que Hooker entra al draft, s'ha declarat elegible, si no recordo malament. Sí, sí, clar, però qual... un QB freshman ha de sí, ser... Sí, bueno, però almenys... Veure, però... Sí, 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 tira, tira. No, que el noi pinta molt bé i el que vulgueu, però clar, és que un freshman... A més, és superprim, però és superespigat, eh? Vull dir, és molt alt, però molt prim. I jo, bueno, he vist pocs vídeos, eh? Però és que el trenquen. Ja Tennessee ja... a la SEC, és que te'l trenquen. Aviam com va tot això. Però bueno, hi ha altres noms, també. Comentàvem el de Matayo Uyagalelei, que se n'ha anat... És una 5 estrella, se n'ha anat a Oregon, amb la qual cosa doncs, estaran a prop amb son germà. No sé si vosaltres... Bueno, el que Christopher Vizina, que aquest em toca més a mi, que és un QB 5 estrelles que va a Clemson, ja ha signat, també. I, bueno. Sí, jo destacaria Malachi Nelson, aquest noi, a mi m'encanta. No le... A veure, jo no en sé, però per estètica, eh? Sí, el que veus t'agrada. Sí. Es va comprometre on està, bueno, en South California, que m'estranya, perquè dius... Bueno, sí, un any a la banqueta i jugues, però clar, és sí, però per mi físicament i per moviment, no recordo una miqueta Caleb Williams? Sí, pot... completament. Sí, no? A mi, jo és que sí, vist, sí, sí, ja sí. Digueris, petits resums i molt poques coses. Però sí que físicament, ja... suposo, no els he comparat un al costat de l'altre, però amb aquesta mobilitat de cames, de saber sí. Veure el pocket, aquest braç, a mi... Crec que és un bon joc per créixer un any al darrere de... Sí. De Caleb Williams. De sí. Caleb Williams i després el tio veu molt bé. I juntament amb ell també arriba un receptor un wide receiver. De l'estil sí, sí. Estil Addison, d'aquests molt ràpid, petit, bueno, no és sí. Molt alt, i que jo crec que, bueno, que hi ha... Han sabut reclutar molt bé, eh? Com a mínim replica sí, el que sí. Tenen ara i els hi funciona, no? Sí, perquè aquest receptor... Sí. Jo el veig des de primer any, eh? Aquest receptor, que tingui minuts i sorprengui allò... Sí. Sí, crec que Addison anirà al draft, no? Pues... Sí, sí, ja s'ha declarat, crec. Pues... Pot agafar una miqueta... Ara no sé, ara t'ha de la piscina. Sí, sí, jo també li veig minuts, eh? Des d'inici. I parlant de receptors, els dos que agafa Ohio State, no recordo quin... Crec que era Carnell Tate i l'altre, no me'n recordo, Innis o alguna cosa així, segur que no es deia així, però era més o menys així. A mi el Carnell Tate aquest, uf... T'agrada molt. Molt, molt. Sí, sí, em posa, em posa. Vull dir, és un tio que... És, bueno, això que és el cinquè receptor sí. de la fornada, però és... A mi, jo... A l'altre, no sé si va estar lesionat l'any passat. I després, per acabar, el Rashada que se'n va a Florida, a mi també m'agrada bastant. És que jo el segon, el Yamalevae aquell, no li acabo de veure el què, però en canvi aquest sí. I em sorprèn molt que Ohio State estigui en sisena posició del recruiting d'equips. Home, Miami... s'han portat receptors top 10, s'han portat 3. Sí. Bueno, és que al final Ohio State, si ets receptor, el millor lloc per anar és l'Ohio State. Sí, sí, però està sisena en el rànquing d'equips. I això em sorprèn. Normalment està més amunt. En canvi, no Miami està a la quarta. No, això és fent la suma del... Números, sí. Per exemple, 5 estrelles, 4 estrelles, Manning, estrelles. No, no, suma... Bueno, a 2, 4, 7 sumen el que tenen. Ars Manning, si són 0,99... Sí, sí, sí. El coeficient que tenen. Clar, és... Vull dir que Ohio... Clar, Ohio State se dedica... L'any passat va ser? No, o... No sé, o l'any que ve, o... Ja tenen molta gent bona, eh? Vull dir...
no m'estranya que ningú vulgui anar-hi allà. Vull dir que tens... Ja et dic, Miami, per exemple, ha reclutat molt bé línia. Per què? Perquè Manuel Cristóbal i allà saben que les línies funcionaran. I Miami, ja dic, aquest any jo crec que la línia ofensiva, sobretot, de Miami, donarà un salt. Aquest any i el següent. Bueno. Esperem, però, perquè Miami... Podríem estar hores... Sí, algun altre jugador que vulgueu comentar, bueno, que vulgueu anomenar, perquè sí que estem parant molt en els jugadors que hi ha, no en alguns jugadors que estan agafant, el qual és bo també, però bueno, podríem passar ara a parlar una mica de les bols o d'algunes bols que s'han jugat. Sí. Que, bueno, ja hem comentat que ara venen, diguem-ne, les que per noms d'equips tenen més, fan més soroll. Però, bueno, s'han jugat algunes bols que jo he vist la majoria, bueno, més aviat totes, han diferit. Però sí que n'hi ha algunes que jo m'agradaria destacar per, doncs, bàsicament per com han transcorregut, vull dir. No són cap de les importants, ara comencen realment les importants, però sí que a mi m'ha agradat, per exemple, molt el Wake Forest Missouri, que és la Gasparilla Bowl, que aquesta, sí. Doncs sí, són 10 punts de diferència, però realment van estar bastant igualats durant tot el partit i també, no vaig comptar quants, però van haver-hi un munt de sacs importants. Vull dir, sí, no, i va ser un partit una miqueta perquè per ensenyar una mica a IT Perry, que és el receptor de Wake Forest, que va al draft. Sí, sí. Per mi serà un dels tapats, és un receptor gran per fer els números amb Borman i crec que serà un dels tapats que pot caure a tercera o quarta ronda i que pot fer, i bueno, amb Harman... Exacte. Veure que com el buscava i com el tio en veritat es va lluir. Sí, sí. A mi m'agrada bastant també Brady Cook, el QB sophomore de Missouri, tot i que em sembla que no me'n recordo si li van fer una intercepció, li van fer, em sembla. Però la veritat és que l'estil de joc que té, sent un sophomore, a mi la veritat em va agradar bastant. I bueno, és un dels partits que a mi em va agradar. Sí, a mi, bueno, així destacat també, que he vist resum també com tu, Miquel, són dates complicades. El Western Kentucky South Alabama, també ganes de veure, i Western Kentucky, la veritat és que a mi és un equip que em diverteix moltíssim, que ho tiren, bueno, llancen tot, i és un equip bastant divertit de veure. L'any passat vam veure a Zappe, que estava de Cubi, i, bueno, fer el rècord de tot jam, de llarga, de bueno. I aquest any està Austin Reed, que crec que va entrar al transfer portal, però ha tornat, bueno, algo raro, i, bueno, i és un altre pistoler d'aquests que agrada veure. Mm. Sí, sí. A mi també em va agradar molt el Middle Tennessee a San Diego State, que van quedar 25-23, i molt curiós perquè realment va ser un partit que es va decidir per field goals. És a dir, he estat mirant una mica tot el... després de veure el partit, la seqüència de jugades, i de les últimes 7 anotacions, 6 van ser field goals, i les últimes 3 van ser 3 field goals. És a dir, anava 22-20, 22-23 i 25-23, que va ser el resultat final. Vull dir, un partit molt curiós de... Ja et dic... és que, vull dir, de les últimes set, sis van ser field goals. Vull dir, no és allò que diguis, doncs, et fa un touchdown. Potser a la gent això no li agrada. Jo vaig trobar molt curiós el fet de veure un partit, crec que és el primer partit que he vist que s'ha decidit amb field goals, amb tants field goals, en l'últim quart. Vull dir, impressionant. I realment, vull dir, jo vaig agafar uns quants noms de... Em va agradar molt el tie-in de San Diego State, a Mark Redman, i Keenan Kristen també, que és un running back que rem molt bé també, té unes molt bones mans, i per part de Middle Tennessee, Jordan Ferguson,
que és un defensive end, que va ser molt curiós perquè va fer un touchdown. Vull dir, va tirar el cubi, no me recordo ben bé com va anar la jugada, però el tio va enganxar la jugada, la pilota, i veus que tira cap a la zona un tio gros, hosti, un baguet, tio. I sí, touchdown. L'únic touchdown de la seva vida. El qual és normal. Vale? I sí que em va, la veritat és que vaig trobar molt curiós aquest partit. I després, bueno, n'he vist alguns a New Mexico State, a Bowling Green, 24-18, a Liberty Toledo també el vaig veure, que també va ser bastant ajuntat, que és la Boca Raton Bowl. I aquest matí he estat veient una mica Kansas, Arkansas, que acabava amb 53-50. Jo crec que sí, ha sigut el partit, jo crec, bueno, més espectacular. Sí, sí. Tres pròrrogues. De bowl. Exacte. Un partit que jo, quan veig un partit de bowl i vull veure un partit de bowl, miro que juguin els dos cubis que han jugat tot l'any, perquè com això el transfer portal, hi ha partits molt desiguals pel fet aquest que comentàvem, que molts dels cubis que han jugat tot l'any juguen, i a Kansas va jugar Jalen Daniels, que recordem que es va lesionar, i, bueno, i va fer un partit a un recital, i Jefferson, el d'Arkansas, també ha jugat i ho va fer també. O sigui, va ser un partit, la veritat, si no l'heu vist, almenys el resum val la pena. Sí, perquè és un partit que sembla que el tercer quart ja està decidit. Totalment decidit, sí, sí. I Kansas fa 18 punts en un quart, mana la pròrroga, i Arkansas al final guanya la tercera, crec. Sí, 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 a la tercera pròrroga. Exacte. Sí, sí. Vull dir, dos touchdowns, un touchdown per banda a les dues primeres i a la tercera, doncs, guanyant per un field goal. Per un field goal, no, per una conversió. Perquè 55-53, ara no recordo què era, però sí, sí. Vull dir... A partir de la tercera pròrroga són conversions. Sí, és una conversió de dos, és veritat, sí. Exacte, vull dir, sí, Kansas devia fallar la seva i Arkansas doncs va ficar la seva, amb la qual cosa, doncs... I és un partit que es va jugar aquesta passada matinal, si no recordo malament. Sí, s'ha jugat avui. Va jugar ahir a un dia i mig. Sí, sí, i la veritat és que he agafat i m'he mirat el podríem dir-ne condensed o extended highlights, digue-li com vulguis, que dura 20 minuts, 15 minuts, 20 minuts. I la veritat és que molt bé, sí, sí. Vull dir, molt entretingut i bàsicament per això us donem aquests o anomenem els partits aquests, perquè si en algun moment voleu veure algun resum del partit, òbviament no us direm mireu les dues hores i pico, si no tenim, perquè aquests, bueno, ja sabem com estan tots aquests dies, però sí que està bé veure un resum d'uns 20 minuts. I després, bueno, per aquesta... Ara suposo que... Nomenaràs un... Carolina Oregon. Exacte. Correcte. Que un altre partidàs. Sí. Jo és un partit que volia veure sencer, però no el vam fer per ESPN Player. Uh-huh. Per tant, a la YouTube aquest matí ja pillé el que hi havia i he vist un resum d'aquests de 15 minuts i la veritat és un partit on juguen els dos cuis, titulars, Bonix i Mayer. Sí. On, com sempre, el rival i corre de North Carolina tot el que vol. I Maia, la veritat és que és un geni. A mi m'ha agradat molt. Sí, sí. A mi m'ha agradat molt perquè l'he vist fer unes passades amb finestres curtes, o sigui, petites. Molt guapo. A mi el que m'agrada molt d'ell és que està al pocket. Sap estar al pocket. No a la primera que veu pressió corre. Vull dir, sap estar al pocket i sap córrer quan toca. O sigui, no és el típic que corre en seguida, no. No, no. I la veritat és que a mi el partit d'avui de Maie m'agrada moltíssim. M'agrada moltíssim també perquè el primer touchdown que fa North Carolina el fa amb Greeny, que serà en teoria de ser un dels receptors
important quedar Freshman, que aquest any no ha tingut gaire protagonisme, i entre Green i Peixur, crec que queda un bon cos de receptors, més dos que m'ha agafat el transfer portal, més un parell de Freshman. Crec que queda opcions bastant bones per l'atac de North Carolina, per Maye. Ara bé, a mi em preocupa una miqueta. Heu d'agafar la secundària. Sí, sí, sí. La secundària i línia de linebackers. Para una miqueta la carrera, que puguem fer algun sac. Això és el que més em preocupa. Ho veurem. Sí, sí. I a part d'aquests, doncs, ara, aquesta nit, aquesta matinada, bueno, ara d'aquí 25 minuts hi ha un altre, que seria Syracuse, Minnesota. Sí. I després hi ha Oklahoma, Florida State, Texas, Washington a les 3. Vull dir, Oklahoma, Florida State és a dos quarts de 12. Vull dir, hi ha partits que i demà, doncs, ja comencen les New Year's Six directament. Home, el partit d'aquesta nit a Washington, Texas... Aquest pot estar molt bé. Pot ser un partidàs, eh? I tant, sí, sí. Però Washington ha jugat partits molt bons i Texas, doncs, bueno, Texas... Washington té un atac molt ofensiu, molt passellar. Penix no desconec si juga, però a mi Penix, amb els receptors que té... Jo crec que va ser un partit bastant divertit. Bueno, és Pac-12, sí, sí. Sí, i Texas, a veure si jugarà... A veure què fa. A veure quina Texas trobem. A veure, suposo que jugarà Eagles, a veure què fa. Sí, sí. I, bueno, veurem. I, bueno, ja que estem parlant de bowls, podríem començar a parlar una mica de les, el que seran les semifinals. Sí. Jo he preparat un petit... bàsicament és una imatge que ja vam fer servir l'any passat, que és aquesta, que són les bowls, el que es coneix com les New Year's Six, que són les bowls que decideixen... que són bàsicament les semifinals, però no totes, és a dir, òbviament són semifinals, són dos partits, però tenim ja New Year's Six, que per alguna cosa són sis, òbviament, que van amb cicles de dues bowls. És a dir, l'any passat les semifinals van ser la Cotton Bowl i l'Orange Bowl, si no recordo malament. Aquest any són la Fiesta Bowl i la Chick-fil-A i la Peach Bowl, perdó. I l'any que ve serà la Sugar Bowl i la Rose Bowl. És a dir, van amb grups de dos... Són cicles de 3 anys i cada any doncs, hi ha dues bowls que són les que defineixen, les que són les semifinals, per després els guanyadors d'aquests dos partits doncs, van a el que és la final del campionat, que això sí que no és una bowl, això és la final amb majúscules. I aquest any, com ja he comentat, li toca la Fiesta Bowl i la Peach Bowl. Llavors, doncs... tenim les dues semifinals que jo no sé vosaltres, però jo les veig bastant desiguals a nivell de lo que espero de cada partit. És a dir, tenim el, com ha comentat abans l'Albert, el 31 a les 10 tenim la Fiesta Bowl, que juguen Michigan i TCU, que jo aquesta la veig una mica... Veig a Michigan molt favorita, molt. Jo... Tu no vols així? Vull veure un més igualat, vull veure alguna opció de CIU. Sí que crec que Michigan ha demostrat ser molt, molt sòlid. El problema de CIU és que se li corren. I Michigan és l'equip que corre molt bé, tant els corredors que té com la línia. Jo ho veig una mica, igual que l'any passat, que era Michigan i Cincinnati, no? Cincinnati va jugar contra Michigan l'any passat o contra Georgia? Me'n recordo. Contra Michigan, bueno, la semifinal que jugava a Cincinnati, ho veig una mica igual en aquestes, a dir... No van jugar contra Alabama, Cincinnati? No me'n recordo, ara no me'n recordo. Podria ser, podria ser. La final va ser, no? Alabama, Georgia. Sí.
Doncs realment jo ho veig una mica igual que l'any passat, és a dir, s'ha colat TCU com l'any passat. TCU com l'any passat es va colar Cincinnati. Georgia contra Cincinnati. I es veu un, o almenys sobre el paper sembla que hi ha un clar favorit que és Michigan en portar-se el partit, tot i que no oblidem, TCU va fer un rècord de 12-1, és a dir, va perdre la final de conferència únicament. És que TCU el problema és que és un equip que et pot ficar punts molt ràpid. És un equip que t'ha de quedar a la secundària, és un equip molt potent i que si el sobre, el joc de carrera funciona, és un equip perillós. El que passa que Michigan, per mi, és una unitat molt més sòlida, sobretot en defensa. I tenen un cubi, per mi, bastant, diguem-ne, bastant intel·ligent, bastant que sap el que té. I crec que si Michigan aconsegueix córrer, TCU està mort. TCU aquest any l'han corregut una mitja de 150 yardes. L'altre dia a Kansas State li va córrer 200 i alguna cosa, i allà per mi va estar la creu de perdre el partit. Si li corren, TCU no té gaire a fer. Veurem. Sí, aviam què passa. I a Corum a Michigan. Corum que és top 3 de running backs actualment a la... Sí, però a mi Corum m'agrada molt. Per mi la fortalesa de Michigan és la línia. Tu veus a Corum corre, la línia ofensiva és que li fa un passadís, li diu passa, però té una línia per mi brutal. Vaja, que podríem anar a fer de running backs de Michigan, no? Nosaltres mateixos. Bueno, bàsicament, miqueta, però... el forat el tindríem. El forat per passar el tindríem, perquè amb aquesta línia ofensiva... No, la línia ofensiva de Michigan, el joc de carrera, per mi és... Si no és millor del college, dels millors. I, per altra banda, tenim, com hem comentat ja, un que jo veig... Home, Georgia, això ja ho sabem, que coi, ha fet una temporada impressionant de 13-0 guanyant els partits molt bé, però a l'altra banda tenim Ohio State, que també pot donar-li un bon ensurt. És a dir, jo veig més igualada aquesta semifinal, que ara resultarà que després serà totalment al revés, que TCU li posarà les coses difícils a Michigan i Georgia es passejarà amb Ohio State com li dona la gana. No, però així sobre el paper... Ohio State, Georgia, sí, és més igualat. És més igualat. Vull dir, sobre el paper sembla una semifinal molt més igualada. Pues estic d'acord amb tu, jo més igualat, el Michigan TCU, sí, que el Georgia Ohio. Sí, perquè Ohio State s'ha basat sempre en tenir receptors top. I aquest any, el faltar-li Sengikwa, per mi encara té una mica coixos d'un atac que es basa en això. I el joc de carrera, Henderson no està lesionat. Per mi, Ohio State, m'arriba una mica a coix, sí que és Ohio State, tot el que vulgui. Però a mi, Georgia, segueixo veient-la, un pas per davant d'Ohio State a Michigan i TCU. Jo, Georgia, la veig molt superior a tothom. Com a bloc. Sí. Com a idea de joc, idea defensiva. I a part, Bennett, el quarterback, per mi un dels quarterbacks més desvalorats al college, crec que està fent una temporada brutal. I crec que sí que té molt bon equip, però... Sí, bueno, és el que diu la gent, que és un gestor i que realment no és tan bon QB, sinó que... O sigui, està on està per la gent que té al voltant. Jo, mira, ara em tiraré aquí una pedra. Jo, ara mateix, canvies a Bennett per Purdy, els Niners, i... Evidentment, Bennett havent entrenat amb Shanahan i tal. Sí, tot. I no veuríem tanta diferència. Sí, bueno, però estàs comparant amb un QB que sí que ara és la sensació de la NFL,
però no, que quan jugava a Iowa State la gent no, tampoc el tenia... És un gestor amb experiència. Home, el seu any júnior, Brock Purdue, ho fa molt bé, eh? Sí, sí, ho fa sí, estil però... Stenson Bennett aquest any. Igual que l'any passat, Bennett, no, sí, no era tan destacable, aquest any Bennett ha destacat molt. Sí, jo crec que deuen tenir una altura similar. Jo els veig bastant que poden sortir del pocket, que tenen la seva humilitat. Potser Purdue té una mica més. I Bennett segurament té alguna més de pressió, però per mi jo crec que es tendeix a minusvalorar els cubis que sí, no tenen una capacitat sí, física sí, important i que no poden, si és necessari, córrer. De la mateixa manera que a Bryce Young el podríem dir, ja saben que és un dels dos millors cubis, però al menys valora una mica per l'alçada que té. En sí, aquests cubis que no són gaire mòbils o que la seva principal arma no és la mobilitat i que es dediquen més a buscar en els companys, que realment és la seva feina. Vull dir, trobo que en el que es vol a dia d'avui o el que es valora a dia d'avui no se'ls hi té en compte. Jo considero, per mi és un cubi molt bo. Per mi no, és... tothom busca el cubi que té el sostre més alt, sí, el que té més sostre. Sí, jo però per mi... Sostre, però que no tingui els peus al terra... Sí, no sí. Jo per mi és un cubi top 5 segur. I jo he vist rànquings de cubis pel draft d'aquest any i la veritat és que no li posen. No, per exemple, posen a Richardson, el de Florida, per sobre el seu. I posen a Levis, també. I per mi, evidentment, no hauria d'estar. Mm. Perquè estem parlant de cubis, no d'atletes. Sí, sí, sí. Però, bueno, i ara en Bryce Young també ha sortit la veu que diu mira tu a un cubi petit, a les commocions que té. Bueno... han d'atacar per on sigui. Sí, bueno, ara és la guerra del hype. Que... La grup de màrqueting de l'Estrat diran que ja és molt baixet. El grup de màrqueting del Hooker diran que l'altre no sé què. Vull dir que al final serà a veure qui ven millor el producte. Exacte. Doncs aquestes seran les semifinals. Realment són equips que durant aquesta temporada Michigan i Georgia tenen un 13-0 i Ohio State té un 11-1 perquè va perdre contra Michigan la final de conferència i no, TCU no. Va perdre la final de conferència, va perdre el The Game. El que va perdre la final de conferència va ser... Ohio State TCU. va perdre el The Game amb Michigan. Sí, sí, TCU va perdre la final de conferència, correcte. Llavors són... Contra Kansas, que juga... Sí, perdó. Que juga contra Alabama a les 6 de la tarda, del 31. Allò, sí, mentre estàs fent el sopar del cap d'any o... Si has de fer temps fins a anar a un sopar o... pot ser interessant, aquest, Sí, sí, sí. Sí, el mateix hora hi ha un Kentucky Iowa, però jo crec que ens quedem amb el Kansas. Sí, sí, si s'ha d'avaluar, vull dir, a més, són dos top 25. Vull dir, bueno, de fet, són dos top 10, perquè Kansas State és el número 9. Sí, sí. Vull dir que realment futbol en tenim. I, però, òbviament, els dos partits estrella són aquests dos, que per alguna cosa són les semifinals, que decidiran doncs, quins dos equips es juguen al campionat aquest any. Georgia va cap a repetir la candidatura, diguem-ne, i sembla dels quatre ser l'equip més fort de tots, per alguna cosa és el número 1. I bueno, no sé si voleu comentar alguna altra cosa sobre aquests partits. Vosaltres veieu la final clara, veieu un Georgia Michigan. Creieu que serà una semifinal bastant... Sobre el paper és el que sembla que ha de ser, perquè realment són els dos equips més forts, però ja et dic, tu veus diferent de mi, però realment
No, jo crec. Bueno, jo crec que serà un Jordi de Michigan, però crec que TCU li pot apretar una miqueta. Jo crec que pot ser... Jo estic a l'altra banda. Crec que serà Georgia Michigan, però que Ohio State li pot posar les coses a Georgia, inclús potser donar la sorpresa si Georgia té un d'aquells dies tontos i Ohio State un dia d'aquests guais. Si mira els comentaris, tenim el Xavi apretant una miqueta. Exacte, sí, sí. Ens demana que ens mullem i diguem qui guanyarà i pregunta per què és Georgia. Bueno, suposo que és perquè és el que a priori és el més fort de tots quatre. Sí. I, òbviament pot haver-hi sorpresa i a un partit poden passar 50.000 coses. Però sí, sembla... Però... I Georgia ha demostrat tota la temporada... Sí, porta 2 anys demostrant que és un equip molt sòlid. Sí, exacte. Molt equilibrat. Sí, i en Bennett aquest any estel·lar. Sí. Té un atac que funciona i una defensa boníssima. Tot i haver perdut un munt de jugadors. És a dir, la continuïtat en aquest equip està assegurada. I hi havia això que diuen de que no hi ha 2 sense 3. Aviam què fot l'any que ve, perquè l'any passat, quan va començar aquesta temporada, van dir, no sé, reconstrucció, que si tal, i mira, a semifinals. Amb un registre immaculat, vull dir. Però sí, sí. O sigui que... Per cert, Albert. Ai, Albert, Miquel, hem parlat del Tennessee Clemson? No hem parlat del Tennessee Clemson, que és la Orange Bowl. Sí, exacte. Que és la Orange Bowl, que juga, per desgràcia meva, a les 2 de la matinada. Sí. Però... Sí. Vull dir... Bueno, no la pots veure repetides per ESPN. No, la veuré després perquè la fa ESPN i entenc que la podrem veure per totes ESPN. Les bowls, crec que les bowls aquestes de New Six, crec que les fan per ESPN. Sí. Si les podràs veure repetides. O sigui que... Això serà el dia 31 al matí, o sigui que... segurament em posaré la versió total, a menys que vegi el resultat i vegi que ens han fotut una pallissa, que ens han destrossat, però té molts números de que el dissabte al matí esmorzi veient el Tennessee Clemson. Sí, un partit molt interessant. I no hi ha debat de qui jugarà de quarterback, no?, a Clemson? No, està ja definit. Vull dir... Sí. I més tenint UALA que ja està compromès, que ja ha firmat amb Oregon State. Vull dir, Klubnik és QB1 dit des de la final de conferència. Amb la qual cosa, doncs, no sé, aviam com va Tennessee. Com a curiositat, l'entrada més barata és $35, eh? 38, posa aquí. Sí. És molt curiós, 38. Això. 38. Que l'Ohio Wyoming sigui $9, dius, vale, però... Bueno, si et mires a la Notre Dame, si et mires Notre Dame, South Carolina, són 37. Sí, també. Però pensa... Però tu pensa que aquests partits, aquests dos bowls, les porten a altres estats. Sí, per exemple, el Maryland North Carolina State, que juga al camp dels Panthers, en el Charlotte, o sigui, al Bank of America Stadium, 74 el més barat. Suposo que és el recinte el que posa el preu que vol cobrar per la gent, vull dir... Sí, òbviament les semifinals, bueno, 162 i 227. Sí, però 220... mires l'Alabama Kansas State, jo tinc... 17. Jo tinc 218, però 227 jo el pago per anar a veure un Ohio State, Georgia. Sí, jo també. Jo també. O 161 per TCU Michigan, és que al final m'és igual que... Georgia i Michigan jo les vegi molt favorites, perquè al final és una semifinal i vull dir, gent s'està gastant 2.000 euros per anar a veure un partit de, no?, la final del Mundial i tot això. No, jo prefereixo estalviar i mira, 218 i euros no sé, per anar a Ohio State. I no sé el que valdrà la final. Bueno, mira, 585 ja pica més. Però és una final de campionat i no són els... Serà la Super Bowl val 3.000 euros o alguna cosa així, l'entrada més barata, vull dir, és una borrada. Bueno, $3.000. I tenir aquests preus, mira, encara t'ho pots plantejar, saps? Vull dir, estàs allà en aquelles dates i
o et montes un viatge per veure-ho i jo, sí, sí, totalment, jo pagaria per veure un partit d'aquests. Al cap d'any als Estats Units. Bam, exacte. Ja tens un viatge. Ja el tenim, sí, sí, ja el tenim. I després, bueno, no... l'altra curiositat yes. és la línia que sempre comenta el Xavi, ja que avui no hi és. No sé si és aquesta, que li posen a Georgia menys 6,5 i a Michigan menys 7,5. Entenc que veuen més... Tu, Albert, que en saps més? Veuen sí, més jo, igualat al Georgia o Ohio, no? Sí, veuen per poc, però aquest punt és un tot, és la diferència en touchdown. Vol dir que veuen que Georgia pot guanyar d'un touchdown, és a dir, de menys de, bueno, de 6,5, i sí. que Michigan és encara una mica més d'un touchdown. És a dir, que si Michigan que per estar igualat seria que el partit comença amb Michigan amb menys 6,5. Mm. I l'altre costat, bueno. No, perdona, que Michigan comença amb menys 7,5 i Georgia comença amb menys 6,5. Ja, el meravellós sí, món sí, sí. De bueno, l'aposta. Però sí, vull dir que al final molt igualat. Val. Que suposo que això d'aquí al 31 anirà canviant potser també la línia, no? Sí, ja està sí. No és que si algú que digui que Bene li fa mal la cama, aquesta línia canvia. Vale. Sí, suposo que és dinàmica, no. Que va canviant en funció com més t'apropes al partit. Doncs, segons les notícies, com diu l'Albert, que hi hagin. Llavors, mira, el Xavi, que és l'expert, diu, pot canviar un minut abans. És a dir, aquí el que en sap és el Xavi i ens dona aquesta informació que bueno, normalment ara l'Arnau està fent de Xavi. Xavi és el que, sí, el que treu aquesta informació normalment. Avui tenim un suplent de luxe al Xavi. No sé si esteu parlant pel xat per Telegram i t'està dient Arnau, que no és així. No. Però bueno. Bueno, no sé si... Jo... Perquè el fet de que hi hagin la semifinal del 31 vol dir que s'acabin les vols. Vull dir, el dia 2 hi han 3-4 vols, també. I algunes bastant interessants. Vull dir, hi ha un Penn State-Utah que pot estar bé. Sí. Jo crec que Utah bastant favorit pel joc que ha anat desplegant. I Tulane-USC també fa gràcia aquest veure'l. Home, és una de les universitats, no? Del campió de la Pac-12. Ah, sí, és cert. És veritat, és la que tu vols, sí, sí. Contra el millor rankejat del grup of five. Doncs sí, sí, tens raó. Tens tota la raó. És la que tu vols. Sí, sí. Home, Tulane, la veritat que ho ha fet bastant bé aquest any. Ho ha fet molt bé aquest any, Tulane, sí, sí. Sí, la Penn State Utah és la Rose Bowl. A l'estadi sí, sí, vull dir, és el que dèiem abans, recordem que hi han 4 vols més que juguen, que no defineixen les, que no són semifinals, però també són d'aquestes 6 vols que són importants, vull dir, són partits a tenir en compte també. Anaves a dir alguna cosa, Arnau, abans? Sí, abans de, no sé si ja acabem, però perquè no se m'oblidi, Ed Reed, el safety mític, era safety dels Ravens, ha fitxat com a entrenador en cap d'una universitat, bueno, Bethune Cookman, o sigui, no la coneix. No, però bueno. Què és de Division 2? Ostres, no et sabria dir, perquè Bethune... Però això, que m'ha fet gràcia, saps allò? Sembla que els safeties o, saps, els defensive back estan allò una mica... De moda. Sí, no? Va, no t'ho sé trobar, eh? Va.
veure si ho trobem. Crec que ja sé la notícia, que és un tuit que ha sortit avui, sí. És... Sí, o ahir. Em sembla que és FCC, potser? Sí, és FCC. Primera divisió de la... Podria ser. De la FCC. Sí, sí. Home, això va donar un caché, també. Clar, falta que els resultats vagin. Sí, clar, òbviament. Dion Sanders va aconseguir... Però bueno, també destacar abans que no hem dit que el fill, que és quarterback i ha fet una bona temporada, també ha anat cap a Colorado. Els dos fills han anat cap a Colorado, sí. Els dos? Els dos. Els dos, sí, sí. Em sembla que són el QB i un safety, em sembla que és l'altre fill. Sí, és defensive back, això segur. No sé si és quarterback o safety. Doncs ja està, pel meu cap. Vale. Alguna cosa més que vulguis destacar, Albert? No. És a dir, crec que hem parlat una mica de lo que ve aquests dies, que són, bueno, les bols que es van jugant, que n'hi ha la tira, i que hi ha hagut, Toni, no sé, de les importants, doncs hi ha hagut partits que han estat molt entretinguts i que si aneu per algun dels canals de YouTube que posen doncs, els resums de 15-20 minuts, podeu veure bons partits. I, bueno, poca cosa més, és tot el que hi ha ara, fins a el cap d'any que tenen a les semifinals i després la final. Doncs, bàsicament, la informació sobre el transfer portal, els recruits que es fan, els balls d'entrenadors, d'aquestes notícies que hi ha ara, doncs, que la temporada, desgraciadament, va cap al seu final ja. Però bé... Digues? Que ens queda poc ja de col·legi. Sí, sí, ja ens queda poc, per desgràcia. Però bueno. Sí, però en el fons, no us agrada el tema col·legi? Tornes d'estiu, comences amb la Week 0 i és tota la tardor i l'inici d'hivern és futbol americà universitari. Bueno, a mi m'encanta que sigui així. I després tens unes setmanes per fer-te la idea de la final, de com anirà, de com ens mirar notícies, com ens mirar jugadors, veure tot el tema dels elegibles, tot el tema de com va, i ja entres una altra vegada tot sobre la roda mateixa. Bueno, la final és la setmana següent, no? És el dilluns següent. 15 dies després, no? El 8. La final és el dia 8, dilluns dia 8. Doncs mira, sí, sí. La matinada del dilluns al dimarts per nosaltres. Exacte, el 8 al 9. Sí, sí, exacte. La setmana que ve podríem fer un petit programa parlant de la semifinal. I l'altre, el mateix dimarts... Sí, exacte. Parlarem de la final. Perfecte. Tot rodat, és que ho fan perquè puguem fer així ràpid. I després ens prenem les vacances fins després de l'Espanyol. Jo el que vull saber... I ja, rap. Si el Miquel farà stream en directe per Twitch de la final. No, sento desil·lusionar-te, però... A principi de temporada... No? Crec que no. M'has demanat festa? No he demanat festa, no. Massa mala hora. Ja veurem com ho fem. Ja veurem com ho fem. Si ens anem a dormir d'hora i ens aixequem a l'hora de la final, ja veurem. Ja veurem. A veure, la tindrem a ESPN, no? Sí, jo crec que sí. A la final la jugaran a ESPN, suposo. Sí, a ESPN Player. Sí, jo la veuré el dia següent. Sí. Molt bé. Doncs fins aquí el programa d'avui. Moltes gràcies, Albert, per estar aquí, com cada dimarts i dijous. Gràcies a l'Arnau per haver-nos ajudat a fer el programa avui. Recordeu el tema d'Amazon Prime, de subscriure's amb Amazon Prime, doncs, per ajudar-nos una mica a fer tot això, tot aquest merder en el que estem i intentem portar-vos informació cada setmana. I bé, a gaudir de bon any nou a tothom, òbviament, i bon cap d'any, si podeu veure alguna de les semifinals, doncs, que les gaudiu. I ja ens veurem dimarts de la setmana que ve. D'acord? Molt bé, nois. Doncs vinga, a passar-ho bé. Bon any nou. Adéu. Bon any nou. We'll be right back.
mateix a SAC, el teu podcast de futbol americà universitari en català. Busca'ns a Twitter a @collegeasac.